Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comença la campanya de vacunació contra la grip i la Covid. Pràctiques irregulars en el concurs d'adjudicació dels xiringuitos de la Platja d'Oliva. 8 dilluns ha començat una nova campanya de vacunació conjunta de la grip i de la Covid en la Comunitat Valenciana. Així, en les afors s'administraran més de 46.000 dosis. Aquesta campanya arriba amb l'objectiu de protegir la població més vulnerable. Com a novetat, enguany s'administrarà la vacuna als majors de 60 anys, fins ara era als majors de 65 anys, i també es vacunarà als xiquets d'entre 6 mesos i els 5 anys d'edat per a previndre nous contagis. A més, per als més xicotets, la vacuna serà intranasal per a evitar la punxada. Immunitzar el 75% dels majors de 65 anys, el personal sanitari i sociosanitari són alguns dels objectius d'esta campanya, ja que són considerats grups de risc, junt a les dones embarassades i persones amb diferents patologies cròniques. I és que encara que tant la grip com la Covid estiguen avui dia controlades, en aquestes persones considerades de risc poden sorgir complicacions. I una anotació més, i desmuntant mites, el fred no té res a veure amb la grip. Així que la millor protecció no és abrigar-se, sinó vacunar-se. El bon temps ha marcat un pont del Pilar que ha deixat més del 90% d'ocupació hotelera a Gandia. Esta xifra, que indica el president de l'Associació Empresarial Hotelera de Gandia i la Safor, Luis Rodríguez de Rivera, compleix així les previsions de la patronal hotelera Osbec. Comparat amb anys anteriors, on ha predominat el bon temps i el festiu nacional del 12 d'octubre ha sigut dijous, les xifres d'ocupació es mantenen en la mateixa línia. Habitualment, la demanda disminueix durant el mes d'octubre, però el bon oratge ha aconseguit atraure a una gran quantitat de turistes este cap de setmana. Moltes d'aquestes persones també van poder gaudir de les falles. Durant 4 dies, la Falla Borgiana, obra enguany de Pere Baenas, s'ha pogut visitar a la platja de Gandia. Un èxit d'una iniciativa que partix de la Junta Central Fallera en el seu moment, però que després és arreplegada pel Conveni Territori Borja com a una acció més per a fomentar el turisme de la ciutat i, sincerament, posar una falla en una temporada o en una temporada alta en la que tenim el que és la ciutat de Gandia a un 90% d'ocupació dels hotels, no sabem encara la xifra, però esperem un 75% i tenim més d'un 90% d'ocupació, doncs el resultat és aquesta meravella de quantitat de gent veient aquesta falla borgiana. El que va sorgir en 2021 per a celebrar el 75 aniversari de la Junta Local Fallera ara s'ha convertit en una oportunitat perquè els turistes coneguen les falles de Gandia i també perquè tornen el mes de març per a gaudir d'esta festa que des de fa ben poc ha sigut declarada Festa d'Interès Turístic Nacional. I bueno, jo crec que una imatge val més que mil paraules. Així teniu a tota la gent que està reunida, moltíssima gent de Gandia, però una altra molta també de turistes que han vingut a passar el pont i sempre faig la mateixa reflexió. No es tracta de fer falles en octubre, se trata de que la gent que vinga a estiuar, que vinga a passar un pont, que tinga una segona residència, que estigui en un hotel o en un dels nostres càmpings, puga veure in situ el que és una crema d'una falla, sentir la música i veure una mascletà i despertem en ell la curiositat de vindre en falles, que és en el mes de març, que és quan vulguem que ens acompanyen. Al llarg de la vesprada de divendres, residents i turistes van poder viure una jornada fallera a la platja de Gandia. Concert del grup La Diferència, cercavila musical, mascleta nocturna. I per acomiadar el monument, el foc el va convertir en cendra. Després d'aquest informatiu, podran veure un programa especial d'esta falla borgiana en Telesafor. Ens fem ressò d'unes pràctiques irregulars en el concurs d'adjudicació dels xiringuitos de la Platja d'Oliva i que ha destapat el periòdic Levante.
Segons apunta este diari, diverses empreses amb vincles familiars han utilitzat la fórmula de presentar ofertes econòmiques coordinades per adjudicar-se un xiringuito de la platja Olivera. En una estratègia que tot apunta que siga de comú acord, aquestes empreses presenten ofertes escalonades per a que representants de les mercantils renuncien a les més elevades, amb el que s'adultera la competència entre les empreses que pretenen fer-se amb l'adjudicació del local. Segons indica el periòdic Levante, este fet faria anys que podria estar produint-se i ara l'Ajuntament Oliver ha reaccionat amb l'exclusió d'aquest grup d'empreses i l'obertura d'un procés d'investigació. Des de Telesafor ja tenim algunes impressions sobre este polèmic assumpte. En este cas, el portaveu del Grup Popular en el consistori Oliver, Germán Salazar, reclama coneixement a l'actual delegat de Turisme, el regidor d'UCIN, Salvador Llopis, ja que es manifesta la seva amistat amb algun dels responsables d'aquestes empreses que han estat excloses en el procés d'adjudicació dels xiringuitos. Per a Salazar, no és de rebut que Llopis estigui dirimint en esta qüestió que el pot afectar de forma personal. Un any més, gran èxit en la jornada Rancàncer celebrada este cap de setmana al Centre Històric de Gandia. 2.740 persones s'inscriviren per a participar en la carrera i marxa solidària que forma part del Rancàncer, el circuit solidari més gran d'Europa. Una iniciativa de la Junta Provincial de l'Associació Espanyola contra el Càncer i que en els seus 9 anys d'història ha aconseguit recaptar més de 2 milions d'euros. La recaudación de lo que es hoy, por ejemplo, va a ser todo a base de dorsales y bueno, donaciones que se reciben tanto de empresas como de particulares, pero sobre todo es la venta de dorsales. En concreto, a Gandia es van recaptar 13.745 euros. La carrera constaba de un recorregut de 7 kilómetros que transcorría en la seva totalidad pel Centre Històric de Gandia. La marxa solidària, que es va iniciar a continuació de la carrera, tenia 2 quilòmetres menys. El guanyador absolut va ser Ausi Espeiró, del Club Atletisme Safor Teica, imposant-se en l'esprint a Pere Lluís García. Salva Bonet completava el pòdium masculí. Per a Ausias, la victòria va ser especial per molts motius. Jo, per desgràcia, tinc a ma abuela que està lluitant contra aquesta enfermedad. Així que la última hora, la força i l'energia que m'ha donat ella, esta victòria va per a ella, sense dubte. En categoria femenina, el triomf se'l va endur Maria Miñana, qui també remarcava el caire solidari de la carrera. La veritat és que ha sigut meravellosa. És la tercera vegada que la fem i el missatge que porto és molt, molt bonic. Aleshores ho han donat tot. Àngela Ribes i Svetlana Gritschenko acompanyaren a Maria Miñana en el pòdium femení. Però en proves d'aquest tipus, el que menys preocupa és el resultat. El que verdaderament importa és la participació. Y la Sociedad de Gandía, una vegada més, va saber respondre. Desde aquí quiero dar las gracias, sobre todo a todas las farmacias y las entidades que han participado, porque han puesto su esfuerzo también como unos voluntarios más, las empresas que han colaborado también con nosotros y todas nuestras voluntarias, y hasta los colegios han colaborado. O sea que todo el mundo, toda Sociedad de Gandía ha colaborado para que esto sea un éxito para conseguir fondos para la investigación contra el cáncer. Ese es el espíritu del Rancáncer, vivir de manera saludable y sumar para la esperanza. Bicis Rally, al polígono de Palma de Gandía, patrocina els esports. El Club de Fútbol Gandía conseguía la primera victoria de la temporada ahir mateix en el camp del Fornàs, en el camp de Port de Sagunt, front al Club Deportivo Acero per 0-2, amb gols de Marcos Blasco en el minut 28 de la primera meitat i de Àlex García en el 64, 3 minuts després d'haver entrat al terreny de joc. Primera gran victòria dels jugadors de Sergio Campos que aconsegueixen el triple objectiu buscat des de feia setmanes. Per una banda, la victòria. Per segona part, anotar gols i tindre un bon joc ofensiu. I el tercer dels objectius era mantindre la porteria zero. Així, pues, amb esta victòria sumen els primers 3 punts de la temporada i esperem que siguin els primers de molts d'ara endavant. Sentim a Àlex García, golejador del partit, que celebrava amb l'afició esta primera victòria de la temporada. Afición, madre mía, cómo cuesta conseguir 3 puntos en esta categoría. Pero bueno, que sepáis que va para vosotros y nada, creo que nos lo merecíamos, tanto nosotros como vosotros. Así que nada, va por ustedes, ¿vale? ¡Vamos, vamos!
This is Rally, al polígono de Palma de Gandía, patrocina Els Sports. La lluna se amaga y el sol comienza a ir. Bon dia. Pero tú no trabajas en el sol. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.